Bon dia. Què has posat el vestit aquell del maniquí de l'entrada? Ai, no hi he pensat més. Oh, Déu meu, on tens el cap? Fer via, que d'aquí un moment això estarà ple de gent. Si arribasses una hora abans, sempre just en el moment d'obrir, i després tot són queixes. Però què fas? En quina poca gràcia l'has vestida. Mira, ho has de fer més pura. Com si et vestissis a tu mateixa. Com vas a parar-se? Sap quant d'any fa que tenim la botiga? 15. 18. 18 ja? Oh, Déu meu, com passa el temps. Sí, fa 18 anys que som sòcies. I durant tot aquest temps sempre t'has cregut que has estat per damunt meu. I ara què ve, això? I d'això, que sempre me dones ordres i arribes sempre tard. Perdona, jo no arribo mai tard. Sempre arribo abans d'obrir. Però hi ha unes feines que s'han de fer. O bé, abans d'obrir, o després de tancar. I a les 8 sempre ets la primera que surt per aquella porta, com si duguessis un cot a l'escut. Mira, Lara, ara no és el moment que hem d'obrir. O sigui que... Sí, ara és el moment. He estat xerrant amb en Gerani i van decidir que avui t'ho diria. O xerres amb el teu home de mi? Clar, xerrant dels problemes que tenim a la feina. Dels problemes? I quins problemes tenim? Tenim problemes, no sé, què dius? Aquí tens un nou contracte. Un contracte? Resumidament diu, primer, entrarem i sortirem juntes de l'establiment. Durant aquests 18 anys, sempre he fet gairebé una hora més al dia, que multiplicat per 255 dies laborables, fan 255 hores. I multiplicat per 18 anys, fan 4.590 hores. Ai, filleta, i ara t'arriba bé. I sempre hem de dividir el 50% del guany. Segon, per compensar aquestes 4.590 hores que m'adós, tindré un dia lliure més a la setmana, el que vulgui. Vaja. I dona gràcies, que no som més, perquè tens tot el dret. Tercer, trobaràs el gènere del magatzem, com he fet jo fins ara. No només te limitaràs a penjar la roba. La feina bruta, la feim entre totes dues, d'acord? Mira, Lara, m'has deixat sense paraules, no m'ho esperava, això. Això també vol dir que faràs el lavabo net, com he estat fent jo fins ara. No només... I quart, davant de les clientes me trataràs amb més respecte. Perdona, quant t'he faltat jo? Constantment me ridiculisses i me menesprecis davant de les clientes, presumint del teu bon gust, el qual, segons tu, jo no tinc el sonor de posseir. Ja, saps què et dic? Que m'has deixat sense paraula, no sé què deixa. Tu llegeixes, i si estàs d'acord, el firmes. I si no, m'hauràs de comprar la meva part, perquè sincerament, ja me tens farta. I ara, si me disculpes, aniré a obrir, que la clientela mos espera. Au, passa, passa. És que la setmana passada vaig veure una brusa amb l'estampat del lleopard. Molt mona, i no me la pot treure del cap. M'agradaria provar-me-la. Bon dia, Clarice. Bon dia. Que hi ha res de nou? Fas una cara? No, reina, les preocupacions de sempre, quan no és una cosa, és altra. No fa falta que ho juris. Ara ja sé quina brusa me deus. Vaig a cercar-la. Gràcies. Ai, Clarice, no sé si ara és bon moment. Digues, dona, digues. Però estic tan contenta que no me'n puc guardar més. Pues... El meu fill ha aprovat les oposicions i ha aconseguit una plaça a Correus. Però això és molt bona notícia. Estic encantada, molt bé. A veure, men, que t'apareix aquesta. Que hi ha res de nou. Que hi ha res de nou. El meu fill ha aconseguit una plaça a Correus. Enhorabona, en lo que costa. Avui en dia tenia una feina fixa. Ja ho pot dir, ja no hi ha res per tota la vida. Què va? Abans, el cotxe durava 20 anys. Ara, el pots canviar cada mig any. Els mobles, antigament, duraven mitja vida. Ara, el pots canviar cada dos dies. I en temps primer, te casaves una vegada i te durava tota la vida. Avui en dia, les parelles se separen cada dos dies. Però és una competició per veure qui dura menys. I la feina
Abans entraves a una empresa a fer feina i aspiraves a jubilar-t'hi. Sí. Avui en dia, cada dos dies pot canviar de feina. Ai, sí, fieta, no sé en la que mos han convertit. Ja, aquesta és de bona qualitat i de ses que duren tota la vida. A veure si madurarà més que el meu home. No digues això, per favor. No digues això, passa, passa. Ja som aquí! Com esteu, guapes? Molt bé, bon dia, bon dia. No sabeu que m'han contat avui? Digues. Que la filla d'en Xerafí Moscardí s'ha separada. Què dius, ara? I tenia una nina molt petita? No té ni mig any. Bon Jesús! Sabeu que la dona treballa sola dins el llit amb una altra. Sí, sí. I això està a l'ordre del dia. Ara està de moda. Vaja moda, no l'entenc, nines, no l'entenc. I sabeu que m'han dit? Que en Lloren, el fill de la Sílvia de Cana Magra, ja trata correus i el funcionari. Aquest! L'han enxufat! I ben enxufat són jo que t'ho dic! Que no, que no, que ha aprovat unes oposicions. Això t'ho dic. El seu oncle és el pell més gros de dins correus. I ara me sereu tan innocents de creure que ningú ha mogut fils. Això fa molta pudor. Sí que s'hi fa pudor i de merda blana. Ai, per favor, no sigueu grosseres. No siguis tan assitgerada. I ara ella se passejarà ben estufada, presumint del fill. Mira que ho és presumida, eh? Vas sol de comprar qualque coseta. Per un pan més, que xerrem un poc. Sa tia també la xufaren a l'hotel. Oh, no, ara que en teniu, eh? Aquesta, la típica que si te pot xuclar sa fel, bé que te'n farà de cas, però si no, ni te saludarà, la conec i bé que la conec. Bona una. Ai! No és el que vos deia, no sabeu la bona persona que en Sílvia. És molt bona dona. Una cosa... Escolta, tu, no m'havies de dur aquella falda, no fissaves tant. I que demà plourà. Ja no m'aturàs quan voldràs. Ja demà me'n vaig. L'enveja, sabeu que ho és de dolenta. Però sabeu que vos dic? Que jo i el meu fill, tot el que hem aconseguit, ha estat fruit del nostre esforç. I podem anar amb la cara ben alta pel carrer. I ningú, m'heu sentit bé, ningú ens ha regalat res. I tampoc ens robat res. La maquet, la macobres. Clar que sí, dona. Passa, passa. Ja se n'ha anat. Quina fiera! Però sortir, ja no hi és. Me pensava no sortir viva. Sí mateix, mos hauries pogut dir que era aquí de dins. I jo vos feia senyes, però és que no me feia el cas. Senyes, dius, poma, no em passava tan malament de quan vaig tenir les morenes. No siguis tan exagerada. Fan molt de mal. Ja ho sé, però no se pot comparar amb això. Jo quan l'he vista, el cul me codia. Saps que tens la llengua de llarga? No veus, la Angelet, sa que no diu res. Pues tu t'has quedat de ben a poc. Bé, ja està, no hi penseu pus. El mal ja està fet. D'aquí un parell de dies li demanau disculpes i ja estarà. Jo no, perquè és molt estufada. Jo no pot demanar-li perdó, perquè he dit el que pensava i punt. I de no te queixis, eh? Bé, ho de comprar qualque cosa, perquè jo no puc estar tot l'hora de matí aquí per tantes temps. Tenc moltes feines. Ai, sí, reina. És que la Sílvia m'ha trastocada. Quin dia que duc, quin dia. Què diu que m'ha cobrat el fontaner per arreglar-me la cisterna del vàter? Una domberada? 95 euros. Ep, però escolta-me bé, no ha fet ni 20 minuts de feina. Vos ho podeu creure? I li has pagat? Pot pensar. Quan l'he vist d'haver pagat? Bé. Perquè la setmana passada li van entregar llum.
per no pagar. Això sí que és un robo. I també té, ell ho van haver de pagar. Bé, o de comprar o no, perquè jo ja no puc perdre més estens. Perdona, reina, veníem a veure les novedats. Ja vull veure la darrera endull. Bé, i del passau i vos ho mostraré. Gràcies. Jo ja no puc, que estic agotada. Què dius? Que no puc més, Regina, que cada dia faig dinar per 10-8. No, no ha fuit. És a la casa que falla la senyora. No hi sent gens. A veure si et passes una parella cada hora. Què diu, d'ovella? Res, deixa-ho fer. Ja ho sé, que ho fas pel meu bé. No, aquí ja ri tu. Que estàs més sorda que una massa. Què dius? Pot pensar? Jo hi sent ben bé. Sí, sí, el que tu diguis. Te deia que cada dia faig dinar per 10-8. 10-8? Que alimenta el mi poble. Els meus tres fills, les tres nores, ja són 6. 8 nets, jo, el meu home i la meva sogra. 17. I les que te falta? No, com que deixa? No pot ser mai, ve deixar qualcú. És que capellà. Bacallà has fet avui. Capellà, que cada dia el convida a dinar. Jo me faltaria aquesta, ja que no vull saber res de capellà, però ara no sé qui m'he deixat, miam. Miquel, fas una puntada? Ah, que sí. Ai, estàs preciosa. Aquest color te sent molt bé. Està molt bé aquest color, la veritat. No, no està bé que ho digui jo mateixa. Però sí, estic de buen ver. Vinga, treu la càmera i feu una foto. Ja començam a fer foto. Ràpid, abans que vengui la Madonna. Aixeca el braç i posa la mà darrere el cap. Així, molt bé. Ara posa, mostra un poc de cuixa. Molt bé. Fes la cara d'enfadada. Enfadada? Enfadada, t'ho dic. Però per què he d'estar enfadada? Jo vull riure. Qui fa les fotos? Tu o jo? El que tu diguis. Tampoc tant, tu també. Com queda'm? Així. Ara anem, un moment. Ara anem. No te mollo. Vale, ja està. Espera. Fem-ne una més. Ai, bon Jesús. Jo ja me pensava l'edat que tenc, que ja ho havia dit tot. Clar, m'havia deixat un net. No són 8, són 9. Ai, si ho sabés el meu petit Víctor, que no el comptava. Petitó meu. Si és tan petitó, no deu menjar gaire. Clar que no, si encara pren el pit. I d'així no el pot comptar, perquè si no li has de fer dinar... Escolta, Miquel, no fa falta mirar tan prim. Ja... No te queixis tant.
que si els atens a dinar és perquè vols. Això mateix, perquè el dia que no vinguin a dinar, te queixaràs perquè no ven. Això és bé. I tu, que no te saps res, ui? Ja, no tens del perc, aquestes dos. O te penses que nosaltres sí? No compram res, només mos setjam i mos fem fotos. I per què volen les fotos? Com? Per què els volem? Per penjar a Facebook? Això mateix. I cada setmana un modelet nou. Ja no sé què és això de Facebook. 250 homes que me segueixen. Què dius? I què facin tant d'homes? Jo no faig res. Això és que se veguen en sa vista, amb aquest paisatge. Sí, sí, demà tenc hora perquè me facin un massatge. Au, fem-me una foto més seguda del sofà. Ai, Déu meu. Riu un poc. Ah, ara de riure, abans enfadada i ara rient. Cada un, mira, cada un té el seu estil i si no t'agrada, que envies de fotògrafa. Miranda, tu hauries de fer un Facebook. Saps que és de divertir, rei molt en els comentaris. Ja no vull saber res de tot això. I ja vols tornar a fer fotos? I que havíem quedat? Fotos! Nosaltres, pot pensar. Vos vaig dir que teníeu totalment fet vos fotos. Si vos voleu fotografiar, compreu la roba i vos feu totes les fotos que vulgueu. On s'ha vist mai? Vas equivocada, Clara. Hem vingut a la Miranda perquè necessito un vestit de festa. Què dius? De festa? I quina festa tens? Han de patiar un net seu. Sí, en Domingo. Víctor. Bé, d'això que té més. El batien? No. No. I els altres germans no les varen batiar? I doncs si s'han refet, què passa? Bé, un poquet de festa sempre cal bé, que no el varen. Bé. Que nostre cada dia és com una festa. I que t'agradaria exactament? És que jo... Un conjunt de falda i jaqueta. A bon s'ha dit mai. Una americana i camiseta. De cada dia està més sorda. Tu sí que estàs gorda! Aquesta sí que m'ho fot! Aquesta sí que m'ho fot! T'ha dit sorda! No, no rit jo, eh? Anam, no anam pel que anam. Vinga, treu-li qualque conjunta. Gràcies, però ja no el necessit. Com a Anna Miranda. Per tal de no gastar, anirà al bateig amb això que du cada dia. Que no tenc cap bateig. Feu favor de callar. Ella que sap. Si ho batien o no. Pues ja sap. Ha sabut que els altres no les varen batiar. El poble tot se sap. A veure, men, que t'apareix aquest. Oh, m'encanta. El m'ho puc provar. I jo me pensava que era per la Miranda. No, aquest color no m'agrada. No és vera Miranda. No, no m'agrada gaire. Bé, i doncs esperau, que en tenc un altre de moníssim. Bé, on vas? A cercar l'altre conjunt. Bé, però deixa aquest aquí. Ara me toca a mi. Prepara-la, que no tenim molt de temps. Triomfaràs amb aquest conjunt tan aliant. Sou un aliantes. Mirau amb quin embolic m'ho ficat. Thank you.
ja t'han mirat el contracte? Una mirada per damunt. I què trobes? Dona, dona'm una miqueta més de temps, per si mateix el trobo una mica desmesurat. De d'on dormis? No sé a què ve aquesta frissó. De 8 anys te pareix en pa. No trobes que ja he esperat i he aguantat suficient? Pues no sé, jo no. Hola! On sou? Passa, passa endavant, som aquí. Com estàs, guapa? Molt bé, i tu? Jo aquí fent un poquet de feina, com sempre. Per un dia que em fa. És que avui he fet una coca i he pensat, per què no les endú un tros a les teves veïnades? Oh, Emma, tu sí que en saps de cuidar-nos. Això no és res, dona. Escolta, i com se troba el teu amo? Que no està bé. Res, va tenir un poc de pneumonia, però està bé. Ja fa trull, porca nostra. Pues digue-li que es cuidi, perquè això d'una pneumonia no és per agafar-se un broma. Això, això. Que no frissi i que reposi. Jo l'he dit, però és més caperru. Troque, tenis por trull avui. Sí, avui estem tranquil·letes. Però qualque dia ja va bé, perquè sempre anem molt estressades. Sobretot tu. Clar, doncs jo. A veure aquesta... a veure aquesta coca. Emma, quina bona pinta que té. Mira, ara em faré un cafetet, me'n menjaré un bon tros, perquè segur que és boníssima. L'he fet amb molt d'amor. Pues molt bé, moltes gràcies. Bones tardes, senyores. Bones tardes. Bones tardes. Que serien tan amables d'atendre a la meva estimada esposa. Amb molt de gust. Per favor, passi, passi. Mos agradaria si li mostrassin els modelets més cars de la botiga. Perfecte. I què cerca exactament? Un vestit. Un vestit? Únic. Únic. Exclusiu. Exclusiu. I brillant. Sobretot que brilli molt. I brillant. Me sap molt de greu, però me tem que no la podran conflaure. Aquí no tenim el que cerquen. Com? Això no pot ser cert. Mirin, els dobbers no són problema. Si la meva esposa diu que vol un vestit... com era, estimada? Únic. Únic. Exclusiu. Exclusiu. I brillant. I brillant. La seva feina és aconseguir un vestit únic, exclusiu i brillant. Entesos? Ho hem entès a la primera, però no li podem oferir una cosa que no tenim. Mirin, se n'han repetit. Els dobbers no són problema. Ja. I el temps tampoc. I que esperareu? Esperarem, esperarem que aconseguessin un vestit. Com era, estimada? Únic, exclusiu i brillant. Mirin, ens sap molt de greu, però crec que no els podrem complaure perquè s'han equivocat. Aquí no tenim vestits exclusius, únics i... i brillants. I brillants. Encara no t'ho has après. No, no m'ho he après. Si no en tenen, no és problema. Fàcil, no? Això no és una sastreria. És igual. La meva esposa ha entrat a dins aquesta bou... amb el propòsit de sortir amb un vestit únic. No, ho torni a repetir, per favor, que ja en té com a farta. Està bé així? Els desitjos de la meva esposa sempre es compleixen. S'hauran complit fins ara, però justament el d'avui no se podrà complir. Com s'atreveixen? Un moment! No me hauria de ficar, però ja que en sou aquí, crec que us podria ajudar. Jo sóc l'altresa retirada, però això mai s'oblida. Perfecte. Clar, com no se'ns havia ocorregut abans? Dins el magatzem tenim una peça de roba brillant de quan vàrem fer els aparadors. Oh, això és perfecte. I doi! Endavant!
Lara. Que comencin la funció. Vols anar al magatzem a cercar? Ja hi vaig jo, ja hi vaig jo. Primer de tot, hem de prendre les mides. Lara, ten un metro, paper i bolígraf. Saben, som molt afortunada de tenir un home com en Damià. Treballador, honrat, honest, servicial i sobretot molt generós. Per ell els dos bens no són problemes. Mos estimam molt, moltíssim. Ha estat el meu únic home. Fa 54 anys que es casaren i ens estimam com el primer dia. Homest! Homest, si és possible. Tenim dos nins meravellosos. Un nin i una nina, la parelleta. No ens poden queixar, són molt bones persones. I fruit d'aquest, han trobat les seves mitges taronges. I fruit d'aquest, mos han donat 4 nets. 4 nets meravellosos. Ara em quedava molt. Per sort, no els fa falta res. Ah, que no, estimat? Quina sort que ho tengu! En Damià era comercial d'una empresa de productes de neteja. Amb els anys, no conformar-se, va arribar a ser director de la companyia. I al cap d'uns anys, comprà la companyia. I en va fundar 2 més, creant així un gran grup empresarial. Estimada, per què comptes això ara? Pensaran que volen presumir. Per descomptat que no. Ho dic per xerrar de qualque cosa, és molt incòmode, està fora de dir res. Jo no he fet feina mai. Sempre m'he cuidat dels fills i dels nets. I ara gaudeixo molt quan els duen els nets. Són la nostra alegria. Són adorables, són la nostra alegria, efectivament. Aquí té, senyora. Què li sembla? Ah, genial. És just el que cercava. Perfecte. Au, i do, anem per feina. Vol un cafè? No, gràcies. Ja fa un temps que ho vaig deixar. Quina sort. Jo no puc viure sense ell. Jo? N'arribava a veure 5 diaris. Ui, doncs déu-n'hi-do, eh? Sí, m'agradaria provar la coca. Quina coca? La coca. Ja, però no li recomano, perquè miri, les últimes vegades que hem menjat qualque cosa que mos ha duit Nemma, hem acabat. O amb... em sap greu. Amb caguetes o mal de panxa. De bones. Ens pensam que hi posa coses caducades. No vol dir que ho faci conscientment, però com vostè comprendrà, ja no mos arriscam. Ja... Com franc? Sí, és per això. Això ja està a punt. Preparar! Que bé, que bé. Per favor, endavant! Ja pot sortir. No us agrada? Quina monada! Estàs esplèndida! Gràcies, estimat. Emma, has fet una feina impecable. T'he de dir enhorabona. Moltes gràcies, Clarit.
Efectivament, senyora, ha fet una molt bona feina. Moltes gràcies. I està molt content. Sobretot jo. Si vostè pogués entendre lo alegre que me posa al veure aquesta cara tan esplèndida i tan feliç. Ho he fet amb molt de gust. Damià, que poden xerrar un momentet. Clar que sí, estimada. Per favor. T'ho diràs, estimada? Damià, no vull que penses que som una capritxosa, però... Però? És que no sé com dir-te. És que m'hi dret. Tu saps que jo no he fet mai feina. Ai, vida! No m'interrompesquis, per favor. Sempre he estat pendent dels altres. Primer de tu, després dels fills, ara dels nets. No me malinterpretis. He fet amb molt de gust. Però mai he fet res per a mi mateixa. I ara sento una cosa molt forta, molt forta dins jo que em diu que m'agradaria fer feina en aquesta botiga. Què me dius? Ja sé que per això és una bogeria, que no és edat per emprendre. Però no ho sé, aquest espai m'inspira. I crec que si formava un gran equip podria dur a terme els meus dissenys. Què en sembles? Què en penses? Feia molta estona que no veia aquesta brillantona als teus ulls. Crec que aquesta visió que has tingut avui ha vengut en el moment oportú. Mai és tard, estimada, mai és tard. Deixa que faci unes gestions. Clar és? Sí. Que podríem parlar un momentet. Clar que sí, evidentment. El deixo a les teves mans, sé que ho aconseguiràs. Gràcies, Damià. Està radiant, m'encanta. Gràcies, gràcies a tu. Ben és dura, la dona ho fa lluir. Vos un trot de coca, l'he fet avui de matí. La veritat és que tinc gana. Té, ja veràs que bona i que esponjosa. I què em diria? Si li digués que li volen comprar la Boutique. Doncs li diria que no està en venda. Posi una xifra. És que no és qüestió de xifra. No tot es pot comprar en dos pes. Miri, fa 18 anys que la meva sòcia i jo... Espera una mica, que estic pensant. Fa 18 anys que la meva sòcia i jo... Espera, tinc una idea. Venim a veure aquest vestit. Voleu veure aquest vestit que brilla tant? Un moment, un moment. Ai, me sap molt de greu, però no ho he pogut evitar. No es preocupi. No! No. Què passa? No en mengi. Perquè si és boníssima. És el segon tros que menja. Té molts cas, no en mengis més, estimada. A mi està bé. Te trobes bé? Jo beníssim, perquè no hi hauria d'estar. Què passa? Per favor, volem veure aquest vestit. No, mare, mos ha fet una propagandassa. Passa aquí al mig i ho veuran totes. Per favor, no molesteu. Calla un poc. Faci una volta, la voleu veure bé. Ai, és preciós. Ciositat. Us agrada? Sí. No, senyora, mos encanta. Gràcies, anem-me. Dir-me, ho va fer qualque vegada, un vestit d'un altre, no el veurem, man. Així és. Quina llàstima que t'encases el taller. No tothom té la mateixa sort que vostè. Bé, què podríem passar? Hauríem de xerrar de negocis. Negocis? Sí, tinc una idea. Estic intrigada per sentir-lo. Per favor, passin. Sí, disculpe. Per favor. Escolta, que han pagat molt perquè apareix gent que em passeja. La veritat, ni n'he enxerrat de tot bé. Saps que ho has estat de bloda. Mai has sabut fer negoci. Així te va anar.
Què dius? Saps que ho ha fet de barat? Me vaig guanyar molt bé la vida. Però ho t'haguessis pogut guanyar encara molt millor. Ho vas fer molt barat. Benedura suficient. Escolta, i ara que t'hi has tornat a posar? Sí, sí, sí. Per què no me'n fas un vestit, però? Ah, no? Això ha estat una excepció. Ha estat per fer un favor. I vaig... Ara, el mateix favor que ha fet a ella, mos ho fa de n'altre. Ai, sempre heu estat una envellosa. Envellosa? Nosaltres? Sí, vosaltres, envelloses. I aquesta dona que li ha pegat? Deixa-ho de fer. Ai, li ha pegat el fum en el cap? Ni que li hagués fet un vestit a la princesa. Escolta, Joana. Digues. Que me deixaries 20 euros per anar a la carnisseria? I tu, a la cartera? Sempre la duc. Però resulta que me sap greu anar a comprar amb un bitllet tan gros per tan poca cosa. M'entens? Sí, però que te donaran canvi. No ho creguis. Hi ha moltes botigues que no em volen tornar de canvi. I me sap greu que no me vulguin vendre. Te les tornaré. Ja ho sé que me les tornarà, però la setmana passada te vaig deixar 30 euros. Tota la raó tens, però si tu me'n dones 20, així seran 50, però he d'haver descanviat el de 100, per descomptat. Els dos bes i tu, i tu i els dos bes. És que no me fi, Beatriu, que no me fi. Però és que ets la meva amiga. I ses amigues s'ajuden. Vinga. Està liant. Gràcies. Però vull que me les torni de lo més prep possible. Escolta, si t'ha de saber greu, m'estic més que no me les deixis. No te passis així, dona. Com vol que me posi? Si tu me demanassis a jo, jo t'ajudaria. Això has fet? Idò, i això? No t'he dit que te les tornaré. I ho sé, Sara, que me les tornaràs. Idò, ja està, no en xerrem pus. Escolta. I ara, què passa? Te volia demanar una altra cosa, però no, deixa-ho fer, és igual, és igual. No, digues. No, deixa-ho fer, deixa-ho fer. No vull que estiguis enfadada, Patria, vull digue-me què vals. Escolta, per què no me deixes el mòbil per fer una telefonada? I el teu? El duc, però el mes passat no vaig pagar la factura i m'han tallat la línia. Una altra vegada? És que me volen fer pagar cridades que jo no he fet. Te pareix just. I què has dit? Que vols fer una cridada urgent? Clar, si no, no te demanaria. T'ho deixaré. Però no t'enrotllis, eh? No t'enrotllis. Gràcies, ets el millor. Bienvenidos a Emperatriz Tarot. Le informamos que el establecimiento de llamada es de 2 euros y 1,25 € por minuto. En breve le atenderemos. Disculpe la espera. Emperatriz Tarot al habla. Por favor, dígame su signo del zodiaco. Piscis. Disculpe, no la he escuchado. Dígame su signo, por favor. Piscis. Lo siento, amiga, pero no la escucho. Piscis. Muy bien, amiga Piscis. ¿Qué le gustaría saber? Amor, dinero, salud, trabajo. Amor. Disculpe, ¿podría hablar un poquito más alto? Amor, amor, amor. Rafael, te voy a decir que tinguessis en mente unos formes, que no me escoltes, no me escoltes. Muy bien, amiga Pisi. Indíqueme cuando quiere que pare de barajar. Por eso me van a llamar al teléfono. No está tan poca ida.
Principal. M'ho fet passar de desviada per obrir la porta del magatzem. Clar, anant tan discretes. Per passar inadvertides. Això mateix. Sempre m'estades molt divertides. Talla, que no saps el que dius. Tu sí que rius. Es perdes temps. Va, anem per feina. T'havia qualcú? De l'ara que va donar tot conjunt? Au, vinga, ràpid. Ves al provador, que no estarà massa a tornar. Ves a demanar-li. I els banyadors? A mi no m'havien dit res de banyadors. Com que no t'havien dit res? I els banyadors se mos han de posar per fer les fotos, perquè te penses que han vingut? A mi no m'ho dit res de banyadors. I tant que sí. No estàs atenta, Miranda. No estàs atenta. I d'això, sí, que ara es rebré. Sou unes desagraïdes. Ves a demanar-li dos banyadors que tenen l'aparador. I no vosaltres. Clar, així vestides. I si mos demanen per on hem entrat? Que no ho saps, que mos han prohibit l'entrada si no compren. És que tot se t'ha de dir un parell de vegades, eh? Sou terribles, sou terribles. Ah, la darrera vegada que vos faig cas. M'ho sentit? La darrera? Sí, això, crida més fort, a veure si te senten. Què passa? He sentit un renou. Tu, que has d'anar a sentir, és més sorda que una massa. Te dic que aquí hi ha qualcú. Han dit a Miranda que van d'obrir la porta del magatzem, comprovar que no hi havia ningú. I mos han fet cas en totes les instruccions. No, ella entén el que vol. I però la mal entenent, després sempre som jo. Bé, i doncs anem a comprovar-ho. No t'ho ha dit, sagrat! Ai, tot el pal se n'ha anat a nord i ja ho hem fet a vos. Què és el que vols? Què és el que vols? La bossa! Ja és la bossa! Ai, fiata! Tranquil·litza! Millor! Crec que sí. Ai, fiata, quin susto que mos has pillat. Això vosaltres, quan se vos acord, obrir la cortina d'aquesta manera. Perquè sa mare ha pujat i no m'han pogut anar a sa part. Entén lo que vol. Avui de matí he vengut a provar-me una brusa, però no m'he pogut provar res més tranquil·lament, perquè la Beatriu i la Joana m'han amargat el dia. Ai, quines dues! Els he pillat criticant-me a mi i a la meva família. Sempre han estat unes envejoses. Què fa aquella que tarda tant? I vosaltres, així? Què feis així? Encara falten un parell de mesos
per la temporada de platja. Ai, fieta, com t'ho explicaria? No li expliquis res, perquè el seu fill ha entrat a la policia. I pot ser mort d'estuparar. I pot ser mort d'estuparar. Això no és vera. A mi m'han dit que el teu fill ha entrat a la policia. Ha guanyat les amputacions de policia. Oposicions! I jo t'he dit. És vera que ha aconseguit aprovar les oposicions a Correus. Com a molt, te posarà un segell o t'entregarà un paquet, però no te tancarà el calabós. Jo, què vol que te digui? Si la gent menjana, quina culpa tinc jo? Mirem, i ara, que no teniu per què passar pena per mi, voleu dir que feis així vestides? Jesús, mos hem de fer una sessió de fotos per penjar a Facebook. Però les madones mos han fet una creu i ara l'han de fer tot de ballar d'elles. Avui mos toca sessió de platja. I la Miranda mos durà els banyadors perquè hem pensat que són més adequats que els biquinis, que saps que se fan de poca cosa avui en dia. Un filet no mos taparia res. No entenc per què s'estorben tant. Si s'estorba molt més, ja no tindran temps. Aquestes fotos són desitjades per molts de seguidors. Ai, això de Facebook ja ha passat de moda. La meva neta m'ha explicat que ara es du fets a vídeos ballant. El TikTok. Tindríeu molt més seguidors. Però amb això se pot lligar o no? I això ho fem per lligar. Clar. I si no lligàssim, no faríem tot aquest trull. Pot pensar? Mira, ara vos no mostraré un de TikTok. Ah, sí? I això com se balla? Vine. Té punyetes les fotos. Ara m'ha agradat molt. Escolta, i què mona faries, un? I tant que sí, per què no? Quina cançó voleu? Una que mos agradi. Aquí teniu els punyeters als banyadors. Els a tampoc tornar, no els necessitem. Què dius? Menys si te poses un aparell en cada orella, que t'estàs tornant molt sorda. Les he sentides perfectament. No te passi. Què m'has dit? No saps el que m'ha costat convèncer d'aquelles dues perquè me donessin els banyadors del maniquí de l'aparador. Però no ho has dit. No te facis una mentida. Tampoc tenen tantes feines. Estan firmant un contracte. Ah. Un contracte? Crec que van a la botiga. Que dius? Aquella dona que li han fet el vestit? Crec que sí. Quina dona? Un matrimoni molt estufat, que el me dones pintes. Au. Anem a mirar. Anem a guaitar. Voleu fer el favor de passar els banyadors? T'han dit que no. Ara mos dedicarem a fer vídeos ballant, ballant. Sou terribles. No sé. Ai. Sou terribles. A la darrera, no sé per què vos feia cas, és la darrera vegada que m'enredau. Sou unes poques vergonyes. Anem a guaitar.
esperar que eu fos aquí. Aturo el gos immediatament. I a on anàveu amb aquestes pintes? I els banyadors que m'has demanat, que eren per elles. Ja no vull dir més mentides. Perdoneu-me, no ho tornaré a fer. Ja les heu vist a la porta del magatzem per ser penates banyadors perquè se volien fer fotos. Bé, no et preocupis, dona, no passa res. Tu tranquil·la. Bé, ara oblido-lo. Ara hem de celebrar que la senyora i el senyor m'han comprat la meva part. Així que entrau totes i ho celebrarem. Bé, benvolgudes clientes, tinc l'honor de presentar-vos a la meva nova sòcia, la senyora Soledad. Bones tardes, clientes. Estic molt emocionada. Ha estat tot tan ràpid, però estic molt il·lusionada. Té molt de projectes en ment i crec que tot serà un èxit. I gràcies al meu estimat esposo. Pensa que tot el mèrit i la idea, tot és teu, jo l'únic que he fet per tu ha estat posar dos anys. Estic molt contenta amb el nou rumb que prendrà la botiga, però avui tancam una etapa de 18 anys. 18 anys que han estat possible gràcies a l'esforç i la dedicació de na Lara. I seria molt injust no reconèixer-li. Moltes gràcies. No me surten les paraules. Només dic-vos que m'ha encantat conèixer-vos a totes. A totes. Fins i tot a vosaltres, que sempre m'ho cercat les pessigolles. Això es mereix un brindis. Això mateix. Lara, vés al magatzem a cercar el cava. Què? És broma, dona, és broma. Ja hi vaig jo. Perdona-me, se m'ha escapat, però és que tinc un mal de panxa. Que és de bona aquesta coca. I la feta. Deixar-les descansar un poquet i en el gener tornar a començar. Malauradament, després del gener ens van tornar a durar tota l'activitat i fins al final de febrer no van poder tornar a començar a ensenyar. O sigui que enguany, en un temps rècord, han aconseguit muntar aquesta obra i que no ha estat gens fàcil. Jo crec que és de les més llàvies que hem fet, o sigui que enhorabona, perquè heu fet una feinada, no vos dureu. Aquest grup enguany ha crescut, en Pep, que ja era un veterà del teatre, enguany ha passat en aquest grup. Enguany també s'ha iniciat una mica vida. Una paciència, una paciència, una paciència.
s'han incorporat en aquesta família i que no ho han fet coneixedor. Bé, vull donar les gràcies a tot el personal dels teatres, en Raül, la part tècnica, les dones de Benet, que gràcies a elles som aquí, en Jaume, en totes les vides de l'entrada i organització, i guany tingut una ajuda especial de l'Esperança, com ho ha fet de tota pista. Bé, bon vespre a tothom. Ara ja sí que posam amb aquesta funció com final a la mostra de teatre d'enguany. Ha estat un any que per fi hem pogut sentir normalitat, hem pogut gaudir de totes les obres i avui acabam de la millor manera, que és el seu grup de teatre Gent Gran. Un grup que mai falla i que sempre ens regala molt bones rialles. Enhorabona a tots, enhorabona a Arnau per aquesta màgia que ens transmet cada any. I gràcies també a tot el públic, com sempre, confieu en nosaltres i en la mostra Teatre de Sant Cervera. Bé, i com sempre a totes les mostres, des de l'Ajuntament tenim un petit detall. Enguany hem fet unes tasses amb la imatge del pòster, així que esperem que vos agradi.